Molt bones a tots i totes. Com sabeu, al febrer hi va haver la marxa dels agricultors a Barcelona. Ja fa dies, setmanes, que es manifesten arreu d'Europa i finalment ha succeït a Espanya, també a Catalunya. I la manifestació va arribar fins a Barcelona, procedent del nord, de Girona, de Lleida i de l'interior, del Bages. I nosaltres els vam esperar a Barcelona, al carrer Aragó, fins a Gran Via de les Corts Catalanes, on van aparcar els tractors. Aquí el mapa posa Passeig de Gràcia, no, finalment es va canviar per Gran Via de les Corts Catalanes. Per tant, escoltem-los i llegim les seves reivindicacions. Thank you.
Una primera part en fent soroll normal, deixant-se sentir entrant a la ciutat, i una segona part recorrent tot la fila de tractors aparcats, que eren molts, centenars, i tots amb missatges molt clars. Em sembla que han transmès molt bé les seves reivindicacions i no hi ha que afegir res més, és evident. La marxa dels agricultors a Barcelona va acabar davant del Palau de la Generalitat, on els va rebre el president. Esperem que puguin treure alguna cosa, ja veurem, ja sabem com van aquestes coses. I res, nosaltres ho vam fer davant del Teatre del Liceu, on hi havia un ball de màscares. Fins a la propera!